Tu estàs gravant, no, ja? Sí, va. Perquè a mi com a primera idea és com que tu sents que s'ha d'anar més enllà d'això, no? Sí, totalment. Com què? Jo sóc molt novella amb això perquè no... Bueno, de fet, la política no és una cosa que m'hagi entrat mai massa perquè és una de les coses que no l'entenc gaire, però sí que des d'aquí me'n dono compte que es poden canviar moltes coses i que, a més s'han de canviar moltes coses. I que la política, pel que jo he anat sentint, s'ha de fer al carrer. I això ara és una mostra doncs, o sigui, aviam. Ara no estem fent política amb aquest moviment, el que estem fent és demanant un dret, ens estem queixant, perquè ens arribin solucions per poder mantenir les nostres cases, no? Però de tota manera, si aquest sistema que tenim ens ha portat aquí, ara això, si ho arreglem, bueno, vale, perfecte, però serà un pedaç. Serà un pedaç ara, momentani. Però si continua amb el sistema que estem, sovint ens anirem trobant amb aquestes traves. Llavors, s'ha d'arreglar d'arrel. Tu crearies alguna nou? Jo crearia alguna nou, sí, totalment nou. I a qui demanaries que participés? Uau, ara m'has deixat fotuda. No, com a idea, a la meva família, als veïns, als treballadors del banc, a qui li demanaries que formés part d'això, al poble? Jo ho demanaria a tothom, el que passa que és una qüestió de consciència. I la gent hem d'agafar consciència que això no funciona i el que ens falta és això i por. Tenim molta por a canviar les coses i estem acostumats ja, no? O sigui, bueno, sí, les coses no van bé, però bueno, clar, és el que hi ha com a conformistes, no? I això és el que s'ha d'acabar, que el conformisme ja no és vàlid, no? O sigui, la gent no hem sortit al carrer fins que hem tingut problemes. Mentre tu has estat al sofà de casa teu, o sigui, tots, hem pogut mantenir el nostre estatus, més bo, més dolent, més alt, més baix, però hem vist els problemes al carrer, però com que pertanyien al carrer, però tu ho veies des del sofà de casa teva, doncs, bueno, no t'afecta, no? I el que ens falta és aquesta consciència, i quan la comences a trobar és quan, bueno, malauradament t'hi trobes amb el problema, no? I a nivell personal has tingut la sensació d'un dia per l'altre travessar una línia, quan entres a la PA, quan... Sí. Jo vaig anar a la PA tard, amb el meu problema, i amb vergonya. Amb vergonya. Clar, perquè no és fàcil trobar-te en una situació així. Quan tu estaves a casa teva, amb les teves feines, amb els teus fills, pensant que això seria de per vida, que, bueno, amb els alts i baixos, perquè totes les famílies hi ha alts i baixos i coses, econòmics, em refereixo. Però, bueno, travessar aquesta línia és dur, perquè dius, qui et trobaràs? El primer que penses és que trobaràs gent amb... Bueno, em fa quasi vergonya dir-ho, però gent ja més propera a l'exclusió social i que tu no estaves en aquesta línia, tu estaves en una altra línia, saps? I quan te'n dones compte d'això dius, joder, jo també sóc aquí. Que tothom s'hi pot trobar, tothom es pot trobar al carrer, fins i tot la gent que treballa a la banca, bueno, no sé, ara mateix Catalunya Caixa, el 40% de la plantilla s'anirà al carrer. Vull dir que fins i tot els que semblaven intocables també els hi pot tocar. O sigui que no hauríem d'exagerar tant la justificació perquè la gent entengui que esteu aquí, que molt menys ja és necessari... Sí, és necessari un canvi i és necessari que la gent es queixi i surti al carrer. No s'ha de victimitzar... Sí que és veritat, que es tendeix a victimitzar... Exacte, és que és que la meva situació és pitjor que la de tothom, perquè jo m'he trobat amb això... Tots tenim les nostres experiències i el nostre sempre ens sembla pitjor que el del veí, no? Però és que tots ens hi podem trobar. La prova és que cada vegada hi ha més gent que està en aquesta situació. Jo, si hagués de començar de zero, bueno, d'entrada no compraria res, tot llogat,
Tot, fins i tot les cadires, poder, o sigui, no compraria res. I aboliria... Bueno, jo m'aniria a una illa i viuria sense papers. Ara mateix, si hagués de començar, no puc perquè tinc una família, tinc fills i un marit, però si tornés a començar per mi sola, no. Però ara estaries amb més lluites, no? Que no només la teva pròpia. Ah, sí. Sí, no, aquí estic... Aquesta experiència m'està servint per aprendre i per recordar que jo tenia uns ideals que pel camí els he anat perdent. Bueno, no sé, suposo que això que dèiem, no? Potser des de la comoditat, entre cometes, perquè tampoc és que hagi tingut una vida molt així econòmicament, però bueno, sí. Vaig anar, o sigui, jo tenia uns ideals que els vaig anar perdent, em vaig anar acomodant, també tens família, protegeixes la família per damunt de tot, passa per davant de tot, i ara me'n dono compte que moltes d'aquestes... El que passa que la pressió social fa molt. I insisteixo en això, perquè quasi bé et sents malament quan tu no pots donar, no sé, no pots comprar alguna cosa als teus fills ja perquè el 80% de la seva classe ho té i tu no pots, aquesta pressió et fa sentir molt malament. I ja no per tu, perquè tu passaries de moltes coses, però sí per als teus fills. I és una batalla que això no he perdut mai de vista, això sí que ho he vist sempre, però és com una lluita que vas en contra com d'una onada, no? És que jo ho veig així, jo ho faria així, perquè jo no penso així, jo no sé què, però és el corrent aquest que et va arrossegant i o surts del sistema o et deixes arrossegar. Com ho veig jo. I com ho he viscut jo, amb els meus fills, a la meva pell, així és com ho he viscut jo. Surto? Hòstia, el meu marit em matarà. El marit, Jan. Què? Trobes bé? Al final estàs còmode, no?, davant d'una càmera. Sí, al final quasi bé te n'oblides, bueno, perquè també teniu una manera molt informal, jo crec. Aquí estirada, amb la panxa aquí. És que les embarassades tenim bipolaritat. És que dormiu en una tenda també. Pues sí. No, però bé, Bé. Jo crec que és que a més el Jan fa uns vídeos. Sí? Veus?